Avui, dia de traccions, no cometré el mateix error que el vídeo anterior, així que no començaré el vídeo pel carrer, i que es veia malament. Comencem directament al gimnàs, estem aproximant, escalfant una mica, per tal de fer pes mort. Va, callo, us deixo una cinemàtica. Forts! No callo. Només dic que fa 10 dies que no faig pes mort. La veritat és que m'estic trobant molt còmode amb la barra sola i crec que és un bon indici. Cinturó, magnesi, es posa seriosa la cosa. Va, 140 quilets, no pesa. $175 quilos, fa ben bé un mes i mig que no toco un pes similar, així que a veure què tal es mou. Recordeu, al final està molt bé moure pes amb la banca i tal, però el moviment príncep no importa tant com el rei, i ho demostrarem. L'important és moure quilos al moviment rei. Va! Sí! La veritat que ha estat tot un encert provar la Heavy Duty amb Power Duty. Això de tirar un moviment pesat amb explosivitat a la setmana trobo que és totalment encertat i la veritat és que és brutal. O sigui, tu fas això i aixeques 175 quilos i no sé si és que es disparen les hormones, jo que sé, l'adrenalina, jo que sé, endorfines, però et sents Superman, o sigui, és superexcitant, és una borrada, és una passada. Passem a 155 per 3, no serà tan excitant, no serà tan intens momentàniament, però jo crec que serà més dur i més pesat, ja que venim amb fatiga i és una càrrega ja seriosa, fer 3 repeticions. Sense menys dilacions, em dedico, moc el pes, va. La última. He de dir que aquestes setmanes que estic fent menys càrrega i més controlat, m'he desadaptat una mica a moure amb explosivitat i tanta càrrega, ui, que em mereixo. Però això ens adaptem ràpid, almenys no hem perdut la força, la forma està allà, només falta acabar-la d'emmotllar. Bé, no us mentiré, la veritat és que abans fent el pes mort m'he desllumat una mica, però ella és la gràcia del pes mort, no? O sigui, si tires contundentment i explosivament i a repeticions, 3 en pes mort, Déu-n'hi-do, et desllumes, és el que té, i més si no estàs acostumat a l'explosivitat o t'has adaptat una mica. Passem a aquesta màquina espectacular que li encantava al Mike Mentzer, li encantava el Tom Platz, li encantava el Dorian Yates, començant l'entrenament amb aquesta màquina. Pullover en màquina, aïlles totalment el dorsal, no involucres els braços, no involucres el bíceps, és un moviment únic de dorsal i a més el que té és que podem prefatigar el dorsal, però després tots els exercicis que fem, el dorsal s'emporti el màxim estímul i no involucri gaire el trapezi, ja que hem treballat molt el trapezi fent el pes mort i segon, jo tinc el trapezi sobredesenvolupat comparat amb el dorsal, així que mantenim a ratlla el trapezi en la mesura possible i desenvolupem al màxim possible el que vindria a ser el dorsal. Sense més dilacions, comencem. 60 quilos. Okay, let's go.
Lent, controlat. Quina passada sèrie. Ara tenim el dorsal rebentadíssim. No ho notes quan acabes de fer la sèrie, però quan passa un minut o dos, holy moly, el dorsal i la pressió sanguínia. Tot rebentat. Passem a rem, a politja supina, no m'arriba la sang al cervell, passem a politja supina. No farem close grip, ja que no volem involucrar gaire el bíceps encara, així que farem un bon toc de dorsal. Més rang de moviment amb la politja supina que amb la politja prona. Va, com veus he dit abans, amb la politja supina tenim més rang de moviment, perquè si us fixeu, quan fem politja pronada el moviment acaba aquí, en canvi la supina podem abaixar molt més. Això també fa que s'involucri més el bíceps, però bé, al final fem poques sèries, que s'involucri el bíceps no és dolent, simplement és més treia per aquest i més hipertròfia. Al final quan fas un press de pectoral, d'espatlla, també s'involucra molt el tríceps, així que no ve d'aquí. Va, controlat. Va, una més, o dues. Última. Va, brutal. Noto l'esquena rebentada, no, o sigui, noto la crema com molt treballada i això és l'únic que farem de traccions verticals. Al final també ens interessa molt els rems per pes mort. Passem a un rem. Bé, passem a un rem gironda, tirarem cap avall el recorregut, a la tracció, ja que així involucrarem força més el que vindria a ser els erectors espinals i també farem bona treia al dorsal, que és el que al final el que ens interessa, dorsal baix i erectors espinals. Sense més dilacions, perdó, em confonc sempre. Where am I going now, just falling over dreams? Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this line. Bé, al rem gironda al final hem fet unes explosives, unes repeticions explosives per rematar una mica, ja que m'he flipat una mica amb el pes, m'he quedat curt de repeticions, n'he fet 5. Ara passem a rem a un braç, farem una tracció horitzontal també, últim exercici d'esquena. El més interessant potser és el que més estira el dorsal i el treball unilateralment, que també és interessant treballar-lo unilateralment per evitar descompensacions. Ara sí, sense més dilacions, ara ho he dit bé, ho fotem. Va, 20 quilets, que costa. Una borrada com s'estira. Where am I going now, just falling over dreams? Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so Penúltima. long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this line. Uah.
I ara, mentre descansem per la següent repetició amb l'altre braç, l'altre dorsal, amb el dorsal esquerre, se me'n va la sang, però volia dir-vos que és molt interessant aquest exercici, ja que treballem estirament, treballem unilateralment i no sé què més anava a dir. Talla. Bé, mentre em baixen les pulsacions, passem a un dels dos únics exercicis que farem aquest dia i a la rutina posterior. Per què dic això, baixar les pulsacions? Perquè Mike Mentzer predicava que el temps de descans havia de ser aquell que permetés fer la següent sèrie amb màxima intensitat, i això involucra haver de baixar les pulsacions i relaxar el sistema cardiovascular, ja que cardiorespiratori, perquè si no, doncs, falles per cardiovascular, pel sistema cardiovascular i cardiorespiratori, no pas per la intensitat de l'exercici i per un fall real muscular. Havent dit això, ens hem relaxat prou, està prou distès aquesta dita, podem canya posterior. Va! Ha estat dura aquesta sèrie, em sembla que em recupero la respiració. Us preguntareu també, potser, per què no he fet un drop set, si vaig fer l'últim cop. Doncs és tan simple com que vull exprimir al màxim les sèries lineals, vull acostumar-me a fer sèries lineals exprimir amb màxima intensitat, i un cop haguem après i puguem exprimir tanta intensitat que sigui mortal la sèrie lineal i no puguem forçar gaire més, ja estiguem al pic de la corba, doncs el que farem serà que se m'aixera el cor. Serà tan simple com aplicar tècniques d'alta intensitat, com pot ser el drop set, rest pause i coses aquestes són les principals, probablement no ho farem. Passem al segon exercici posterior. Bé, fem una sèrie de posterior amb manovelles, exercici infravalorat. Posem el cap al respatller per estar més estables i el fall. Per sort que pesen poc, perquè si no hauria destrossat el coll. N'estic aguantant tot el pes del cos amb el respatller i el coll. Però bé, ja estem de posterior, passem a bíceps. Bé, ara a bíceps faré una sèrie d'aproximació, deixaré que baixin les pulsacions, tirarem la bona i farem un curl amb barra zeta, perquè no li agrada tant al Mike Mentzer, ell practicava més amb barra recta, ja que involucrava més el bíceps, al final està més supinat el braç, però el canell també pateix més. I després farem un curl predicador, que és bombo clat. Simplement diré això, bombo clat. Diré un factor, i és que costa molt més 30 quilos amb tempo 4-2-4, t'hauria de fer 8 repeticions, si és una millora de 2 repeticions respecte a l'última sèrie, que 40 quilos sense tempo. Diré això, 30 quilos 4-2-4 és molt més complicat que 40 quilos. Passem al curt predicador. Bueno, ja hem acabat la rutina per avui. Això és tot. L'últim exercici de bíceps hem fet curt predicador, 20 quilets, 7 repeticions crec, ben controlades. Per què només hem fet 2 sèries de bíceps? Doncs és molt senzill. El bíceps és un múscul molt explosiu i molt petit a la vegada, per tant es sobreentrena molt fàcilment i segons Mike Mentzer, els músculs petits que es sobreentrenen fàcilment hem de mantenir un volum d'entrenament baix. Si fem freqüència 2, però només amb 2 sèries per dia. Passem al posing. Yeah!
Bé, un petit posing de regal abans que baixi la congestió, així, més o menys relaxat, semi-relaxat. També dic que hem entrenat amb hora i mitja, hem fet 10 sèries amb hora i mitja, o sigui, hem anat super ràpid per ser power building, o sigui, jo faig power duty, però sí. A veure què tal. Una mica les bosses. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Noto que un gel dorsal, el que està ben tibant. Llavors una positura, esquena, elements físic. Noto el dorsal brutal. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem aviat. Salut! Força el Canut!